Què tal? Bon divendres. Benvinguts un dia més a La Finestra. Avui acabarem la setmana parlant d'un documental. Un documental amateur, però amb molt de sentiment a dins, que han realitzat des de la plataforma No és un vial, és un carrer. Comença d'aquesta manera. El Vial d'Olot, una fake news amb 50 anys d'història, una producció documental, com dèiem, de la plataforma No és un vial, és un carrer, amb la participació de veïns i veïnes de l'Avinguda Sant Jordi i de tot el tram No és un vial. Avui parlarem d'aquest documental amb un dels membres d'aquesta plataforma, un documental que es va estrenar la setmana passada. Què tal, Ramon? Bé. Molt bé. Ramon Busquets, que és membre de la plataforma sí. No és un vial, és un carrer. Sí, sí, és una plataforma que es va formar fa 3 anys per donar, per donar un impuls o per donar-nos a conèixer una mica la problemàtica que teníem allà al barri. Vull dir, és que, en fi, hem estat sempre molt com aquell marginats del problema perquè no ens donàvem pas a conèixer. I ens va semblar que així, d'aquesta forma, doncs podíem veure si enllestia alguna cosa. És un recull dels darrers 3 anys, aquest documental, però... No, aquest documental, més que més, és la realitat del que era el barri. O sigui, primer de tot, s'ha d'agrair perquè això que la persona que l'ha fet. O sigui, perquè hi ha dedicat molt de temps i amb uns mitjans que són, mitjans normals d'una casa, saps? Donar-li les gràcies. I és per donar a conèixer el barri. O sigui, el barri ens diuen, o es diu, o a vegades hi ha gent que es pensa... que primer va ser l'avinguda, que no varen ser les cases. O sigui, que nosaltres vam fer les cases a l'avinguda. I és totalment al revés, vull dir. El barri que era de Sant Cristòfol i del Pont, el barri del Pont, doncs era un barri que era autèntic, vull dir, perquè hi havia, tenia de tot. El propi barri deu ser un dels barris més antics d'Olot, perquè hi havia l'entrada de la gent que venien de Batet, de Pagès, hi havia la casella del Burot, o sigui... Era una de les entrades més velles que hi havia d'Olot, o sigui, junt amb la de la Pinya i amb la d'aquí les Feixes. I allà el barri estava, hi havia botigues, hi havia de tot, o sigui, no havies de sortir del barri. Fins que, esclar, això es va voler esbandir una mica, o sigui, això als anys 70. Es va voler esbandir una mica i allà doncs, tot un plegat, vàrem fer allà un carrer, allò que hi havia un creixement urbanístic, hi havia tot aquest... I es van plantejar aquelles cases que van fer noves allà, que eren juntament amb el barri del Pont, però esclar, no era el barri del Pont aquell. I vam agafar una casa d'aquelles, amb joves, i agafem una casa d'aquelles, allà hi havia tots els camps, inclús el promotor ens va dir, mireu, aquí dalt hi va una escola per fer, carai. Tenia bona pinta. Escolta, en principi allò era un 10. Varen passar un parell d'anys i tot hem plegat uns senyors d'allà que vivien ben bé al carrer de Santa Madalena, o sigui, al carrer de Sant Cristòfol. Varen passar per allà i van dir, home, escolteu, aquí, ara no sé, degut a què s'ha fet el barri de Benavent, sembla que hi ha un problema d'aquí a Olot de mobilitat que volen aprofitar per fer passar una carretera per aquí. Poder sí, exactament això, aquell temps. I així va anar descarregant, fins que el carrer que estàvem nosaltres, que era el secretari García de la Rosa, que en nom d'aquell temps, tot un plegat un dia va dir, home, hem canviat ara aquí, en comptes de ser 4 metres aquest carrer, doncs serà de 6. Doncs el poder sí, va en sèrio això, saps? I certament, vull dir, el senyor aquell, doncs van tirar 2 cases a terra, allà o 3, per poder fer doncs, l'avinguda de Sant Jordi per donar pas als cotxes. Per donar pas als cotxes, aquell temps. Però, esclar, això se'ns ha convertit, doncs, en una vida que suporta tota la indústria que hi ha a la comarca, o sigui, la de Forno, perquè, esclar, si mirem així, d'aquesta forma, abans aquí hi havia, no sé, potser hi havia 200 empreses aquí dintre el nucli urbà d'Olot. I ara totes aquestes empreses no hi són, han marxat, han anat a polígons industrials, perquè tot s'ha modernitzat i perquè les empreses han de menester espai, han de menester aquests plans. I ara ens hem trobat al mig de
per la problemàtica, que més són esclar, camions, molta càrrega, perquè tot el que es fa de polígono a polígono ha de passar per allà. Mm-hmm. Ha de passar per allà. I a resultes d'això, doncs fa 2 anys que vam muntar la plataforma aquesta, mm-hmm. i bueno, aquesta plataforma ens hem... Ha servit per posar pressió una mica... Bueno, ens hem donat a conèixer el problema. Perquè, esclar, aquí a Olot, benvinguts consellers, amb els diferents equips de govern que han passat per l'Ajuntament d'Olot durant aquests, així, quasi 30 anys. Mm-hmm. I inclús algú havia fet declaracions que si es poguessin agafar, home, les obres començaran d'aquí 2 anys. Pensaves poder si ho faran. I amb aquestes, quan nosaltres vam formar la plataforma, o sigui, que vàrem entrar dintre de la problemàtica que és la construcció d'una carretera, vàrem veure que certament no hi havia res fet. Uh-huh. O sigui, hi havia moltes paraules, molts bons desitjos, però... Pocs fets. O cap? Cap. Bueno, sí, n'hi havia un, que era el túnel, aquest túnel, ja s'havia fet l'estudi, que ja tenia totes les... Tenia tots els permisos, ja es podia executar, però, esclar, no hi havia sortida de túnel. Uh-huh. O sigui, no hi havia, que per un costat, ni per l'altre, la sortida que havia d'anar. Fer un túnel sense sortides no té cap lògica. El projecte de la variant d'Olot i les preses i la Vall de Mas solucionaria tot aquest problema. Veieu la llum al final del túnel, Ramon, després de que la setmana passada veiéssim, no?, que feia un pas més endavant aquest projecte? Si hem de ser sincers, des de la formació de la plataforma hem trobat poder una comprensió molt, molt millor. Vull dir, l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot, vull dir, s'hi ha implicat força, i d'aquí ha vingut el resultat aquest que hem tingut de poder... O sigui, esclar, perquè aquí hi ha uns processos que s'han de seguir. Mm-hmm. La burocràcia. I s'han de seguir, vull dir, s'ha de fer un progrés, s'ha de fer el projecte, no constructiu, sinó l'altre, per allà per veure on passa, uh-huh. i llavors aquí hi ha una cel·la de delegacions, hi ha una cel·la que s'han d'anar, o sigui, s'han d'anar pausant, han d'anar aguantant. D'això no hi havia res fet. I això sí que certament, en aquests 2 anys, 3 anys, s'ha fet. Uh-huh. I ara ens trobem que gràcies a l'equip de govern i, no sé, la Generalitat, nosaltres ens trobem més animats. Estem més animats perquè és que no volem que facin, no sé, el tipus de via que han de fer, que facin el que diguin ells. O sigui, ells són que ho han de dir. Uh-huh. Són els tècnics, de fet, els que han de determinar. Exacte, nosaltres no som tècnics, ens fiquem a veure si aquí ni a veure si hi ha ficat allà. Però, esclar, el que estem suportant nosaltres, que són a l'hora de 600.000 camions l'any, uh-huh. que passen a 3 metres de casa, amb l'agravant, que, esclar, la indústria hi ha de ser-hi, i ja ho reconeixem que la indústria hi ha de ser-hi, perquè si no hi ha indústria, esclar, què viurem? No pot ser funcionari tothom. Hi ha d'haver, sí. Hi ha d'haver indústria. Indústria pitjor o indústria millor, però hi ha de ser-hi. Uh-huh. I gràcies a Déu aquí a Olot, aquí a la comarca de la Garrotxa, perquè ara aquí aquest problema és de la comarca. El problema no el tenim a Olot. La gent d'Olot, ja hi cabríem, ja hi passaríem bé, però esclar, el problema el tenim a la comarca. Uh-huh. O sigui, tots els polígons industrials que hi ha, començant per Bogodà, i acabant Argelaguer, i Sant Jaume de Llierca, i Montagut, i Bianya, i Santa Pau, i les preses, i en Bas. I llavors, esclar, aquí també un altre problema sí que és una mica, la indústria alimentària és la que predomina, diguéssim, aquí. Per sort, vull dir, perquè ara quan hi va haver la crisi aquesta, vull dir, van anar treballant igual, tothom va treballar igual. Llavors aquí hi ha una sèrie de... Hi ha una sèrie de matèries que... Us passen per davant de casa. Que, esclar, forçosament, perquè és que, no, és que em sembla que des de l'any 1900 no s'ha fet una carretera nova a Olot. No en tinc cap més, o sigui, han fet la A26, que arriba fins allà on arriba, que està molt bé, però, o sigui, les carreteres són una mica arreglades, la pujada del sol està més arreglada, però en si, són les mateixes. I llavors, tota aquesta indústria genera, doncs, un moviment propi de la indústria. I amb l'agravant, que és clar, que hi ha indústries que, a més del tonatge, la matèria que porten, hi ha èpoques de l'any
que, esclar, que fa molta pudor, ja diré la veritat. O sigui, esclar. I això, ens trobem nosaltres a casa, que no podem obrir la finestra ni l'estiu ni l'hivern. Perquè, esclar, primera, abans els camions eren petits, ara són, ja són camions tots de, bueno, d'un tonatge molt alt, saps? Tot i que bueno, que van més protegits, poder la cosa, però esclar, com que en passen tants, ja sempre, és que el dematí, la nit, el vespre, i totes aquestes coses, i esclar, això és un perjudici que tenim, i per això ens queixem, i per això, i per això som allà on som. Ara sembla que gràcies a Déu que s'ha posat una mica el fil a l'agulla, tot i que, esclar, és a llarg plaç, o sigui, no és per demà, això. Ramon, tindríem molt de temps per parlar, però en aquesta finestra doncs, ens ha donat temps del que ens ha donat temps. En tot cas, aquest documental es pot veure a YouTube i tothom el pot consultar. Moltes gràcies per ser aquí, Ramon Busquets, i molta sort d'aquí endavant. Vale, moltes gràcies a vosaltres per poder-vos donar una mica de veu, perquè també ajudeu.